Ja feia 2 mesos i 7 dies que ens havien casat. La mare d'en Quimet ens havia regalat el matalap i la senyora Enriqueta el cobrellit, antic, amb flors de ganxet que sortien en fora. La tela del matalap era blava, amb un dibuix de plomes lluentes i arrissades. El llit era de fusta clara. El capçal i els peus eren fets de columnetes arrenglerades i les columnetes eren tot de boles les unes damunt de les altres. A sota el llit una persona s'hi podia ficar molt bé. Ho vaig saber per experiència el dia que vaig estrenar el vestit de color castanya, amb un coll molt fi, de color crema, que m'havia fet jo mateixa. Tota la faldilla era plegada i tot al davant cordat amb botonets daurats. En havent sopar, sense dir res per donar-li una sorpresa, mentre en Quimet dibuixava molt bé sota la llum del ferro, que feia una rotllana clara damunt de la taula. Vaig anar a posar-me el vestit nou i quan el vaig tenir posat em vaig presentar al menjador. Sense alçar el cap de la faena, en Quimet em va preguntar: Què fes tan quieta? Em va mirar i l'ombra del serrell de color maduixa li queia damunt de mitja cara i ja feia dies que havia dit: haurem de penjar aquesta llum més en l'aire, perquè així escamparà més claror. Jo estava plantada al seu davant i ell em mirava i no deia ni mitja paraula. I va estar així una bona estona i jo no podia aguantar més i ell em mirava sense parar. Els ulls a l'ombra encara eren més petits i més enfonsats, i quan ja no podia aguantar més em va aixecar com un sortidor d'aigua, amb els braços amunt i les mans obertes com si entremig dels dits se li hagués esquinçat, i se'n va tirar a sobre fent Va arrencar a córrer passadís allà i en Quimet el meu darrere. Vaig entrar al nostre dormitori i fins allà em va seguir i em va tirar a terra i em va ficar a sota del llit espenyant-me pels peus i ell va saltar damunt del llit.